Me'n vaig a canviar que tinc un sopar de classe. Ah, sí, és veritat. Eva, vaig a buscar una amiga a l'estació, vale? Vale. Vinga, fins ara. Toni. Ei, què dius? Com et trobes avui? Millor que ahir, però estic cascada. Sí? Bueno, jo tinc pressa i marxo. Vale, molt bé. Vinga, adéu. Ei, què fes foc? No, no. Vinga, ens veiem ara. Vale, adéu. Adéu. Eva, què tens foc? Sí, a la bossa. Aquí no hi ha. Thank you.